La cultura popular és un ingredient essencial en tota festa major. De fet, no podríem concebre una festa major sense cultura popular. És la que li dona, en definitiva, l'essència i les ganes de ser. I no sé si us sonen aquestes granotes, les granotes del riu Ripoll, que les seves bessones ens estan acompanyant aquests dies des del plató de Televisió Sabadell Vallès. Des d'aquí també donant les gràcies a aquesta sessió que ens han fet de dues granotes perquè ens puguin fer més agradable el plató de la nostra televisió. I ara volem conèixer de primera mà com està vivint la cultura popular aquesta festa marcada per la Covid, però festa en definitiva. Bona tarda, com esteu? Molt bé, molt bé. Esteu bé, veig amb ganes, eh? Teniu ganes de començar a tocar i de fer xerinola, podríem dir. Sí, tenim moltes ganes. Expliqueu-nos una mica com esteu vivint aquesta festa major atípica, podríem dir, però en qualsevol cas festa major. Doncs teníem moltes ganes, la veritat, perquè nosaltres dues, per exemple, vam entrar fa 2 anys a la colla com a capgrossos i després vam formar un grup de gralles i, clar, vam poder tocar molt poc. I llavors esperàvem amb moltes ànsies venir aquí a la festa major amb tantes entitats i com ens ho passem, i tot i que és una mica diferent a altres anys, almenys nosaltres com a colla ens ho podem passar bé. Ja tenen ganes, entenc, les persones que fa anys que s'hi dediquen, aquelles que esteu començant encara en teniu moltes més, no? Exacte, o sigui, nosaltres sempre això ho havíem viscut des de fora i ens ho passàvem molt bé, però ara viure-ho des de dins és molt diferent i teníem moltes ganes de tornar-ho a fer, encara que sigui una mica diferent. Podríem dir que aquests 3 representants que tenim dels geganters de Sabadell són una part musical, eh? Us dediqueu a la música, sou grallers. Nosaltres toquem la gralla i ell toca el tabal. I com tu passes tocant? Doncs bé, durant aquest any està sent difícil perquè amb tot el tema del Covid les restriccions doncs, són importants de saber, però lo important és poder celebrar la festa major. Déu-n'hi-do que bé que parla, eh? Aquest timbaler de la colla de geganters i grallers de Sabadell. Però estàs, fa poquet que t'hi dediques, no ets molt jove, no? Sí, tinc 9 anys. No vegis, tu. Però et veig aquí amb ganes i se't nota que t'agrada el que fas. Doncs sí. Us agrada anar darrere dels gegants? Us els estimeu, els vostres gegants, els gegants de Sabadell? Sí, molt. I ara, si us pregunto què tenen d'especials els gegants de Sabadell que no tinguin els altres contrades catalanes, què em podríeu dir, què em destacaríeu d'aquests gegants? Jo voldria dir que nosaltres som com una família perquè els de la colla de gegants de Sabadell tenim tant capgrossos com granotes com gegants, llavors tenim tant gent gran que porta els gegants perquè són molt pesats, tant nens petits com el Martí que està a la colla tocant el tabal, i no sé, és com una família, una altra família, i per això teníem tantes ganes de poder participar amb ells. I a part podríem dir que són molt guapos els vostres gegants, eh? Teniu 3 parelles ben boniques, eh? Exacte, exacte. No sé si ens podeu explicar una mica els noms, la història, per a aquells espectadors de la televisió que no sàpiguen ben bé o que no tinguin aquesta part de cultura popular. Res, 5 cèntims, eh? Molt breu. Qui són? Bueno, nosaltres podem dir els noms, perquè ja et dic, portem molt poc a la colla, llavors tenim l'avi i l'àvia, que diria que són els més antics. Després tenim el Roger i l'Elisenda, i la Salut i el Feliu. I també tenim el Vicentó, i no sé, algun així, que l'avi i l'àvia són els que pesen menys de gegants, perquè després tenim el Vicentó que pesa 37 quilos o així, després tenim el Roger i l'Elisenda que pesen 70 quilos, i després el Feliu i la Salut que pesen 80, llavors clar. Tenim aquesta variació. Déu-n'hi-do, eh? La vostra tasca és complicada, això de tocar la gralla, però els geganters pobrets han deixat que tot aquest pes i fer-lo ballar. I de fet les granotes, que ara ho comentava, eh? No sé si ho sabeu, però al plató de televisió ara tenim 2 d'aquestes granotes del riu Ripoll que ens estan acompanyant i són superdivertides. Sí. Nosaltres toquem un dels seus balls i cada any veiem com han renovat aquesta coreografia i s'ho passen molt bé. Nosaltres, els espectadors, també ens ho passem molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres, a vosaltres. Moltes gràcies. I bé, molt bona festa major, gaudiu molt, perquè ara estan a punt de començar aquest cercavila adaptat aquí a la Fira de Sabadell, que podran veure uns quants sabadellencs i sabadellenques afortunats. I nosaltres, des de Televisió de Sabadell, us ho intentarem acostar de la millor manera possible.